motiu de l'11 de setembre, la Diada Nacional de Catalunya. Així doncs, i reunits tots els partits polítics que van presentar candidatura a les darreres eleccions municipals i l'ANC de Taradell, dir-vos que hem cregut oportú, aprofitant aquest acte institucional, sortir aquí davant i recordar que Taradell ha estat i seguirà sent exemple d'unitat política pel que fa en termes de país, llibertat, drets, república i independència. Que ANC, Esquerra Republicana de Catalunya i Junts per Taradell volem dir a tothom que som aquí per defensar la veu del poble i que quan parlem de país sabem i coincidim perfectament en la línia que cal seguir. Diem alt i ben clar que seguirem lluitant perquè aquesta unitat independentista ni es trenqui ni perdi força. Des d'Esquerra Republicana de Catalunya, Junts per Taradell i ANC, us diem que seguirem donant suport a l'Ajuntament de Taradell, guiant-los sempre cap al camí de la república i la independència del nostre país, encoratjant-los a que segueixin essent forts i valents com fins ara, amb tot el suport dels dos partits polítics. Ja per acabar, llegirem el manifest anomenat Dignitat, Democràcia i Llibertat, signat per tots els presos i exiliats polítics, i valgui en aquest acte que des de les tres formacions ens fem seves les seves paraules. Visca Taradell, visca la República Catalana i visca la unitat d'acció. Davant un 11 de setembre novament excepcional, els presos i exiliats polítics catalans tornem a fer una crida a la societat catalana a protagonitzar una mobilització excepcional. Abans de la sentència del Tribunal Suprem i mentre la repressió contra els drets humans, civils i polítics continua, estem convençuts que sabrem fer de la manifestació de la Diada un clam de persistència i confiança en el futur. No deixarem que ens prenguin la il·lusió de fer el país que volem. Barcelona, la capital de Catalunya, ha d'oferir al món el missatge clar i inapel·lable d'uns carrers plens de compromís i transversalitat. La manifestació de la Diada sempre ha estat un gran exemple per demostrar que junts, tot respectant les diferències i els matisos de cadascú, érem capaços de créixer i d'internacionalitzar la causa col·lectiva per l'autodeterminació, per decidir el nostre futur polític en democràcia i en llibertat. Tothom hi és benvingut, ningú no hi serà mai vetat. El 1 d'octubre va ser possible perquè els objectius comuns i la determinació de fer valer els nostres drets van sumar per sobre de la violència de l'Estat. Sabem que un dels principals objectius de la repressió és la divisió. Per això, la fortalesa democràtica del sobiranisme, elecció rere elecció, només s'entén des d'aquesta voluntat clara de construir un futur compartit. Així doncs, contra la frustració cal tornar a la serenitat, generositat, maduresa i determinació de l'1 d'octubre. Conjurem-nos per convertir aquest 11 de setembre en una nova fita indiscutible de la voluntat democràtica del poble de Catalunya. L'èxit de la Diada serà la millor avançada de la resposta davant de la sentència del Tribunal Suprem, la millor oportunitat per escenificar la força i el potencial del moviment sobiranista. Per dir alt i clar que l'única sentència justa és l'absolució de tots els encausats dels diferents tribunals i al final de tots els processos judicials i policials contra totes aquelles persones que són perseguides i pel seu compromís amb la plena llibertat del nostre poble. La mobilització pacífica i democràtica ens ha permès d'avançar com a societat. L'11 de setembre hem de dir alt i clar que l'única sentència justa és l'absolució de tots els encausats dels diferents tribunals. La vulneració dels drets polítics dels diputats, senadors, eurodiputats, de milers d'activistes i, per extensió, de milions de votants, com també la deshumanització del miler de ferits i dels més de 2 milions de votants de l'1 d'octubre, són dues cares de la mateixa moneda, la repressió. El govern espanyol en funcions continua rebutjant el diàleg, un diàleg constructiu i sense renúncies, amb Pedro Sánchez imitant Mariano Rajoy en la irresponsabilitat de rebutjar una solució política a un problema polític. L'Estat, doncs, continua menystenint la vulneració de drets fonamentals, denunciada, entre d'altres, per les Nacions Unides. I alhora som a les portes de castigar penalment drets i llibertats fonamentals. La societat catalana rebutja la repressió i vol decidir el seu futur en llibertat. I estem convençuts que no restarà impassible, perquè aquest retrocés democràtic va molt més enllà de l'independentisme i afecta tota la ciutadania, i especialment qualsevol moviment polític o social
que vulgui exercir lliurement els seus drets fonamentals. Per això, fem de nou una crida a tots els demòcrates del nostre país, del conjunt de l'Estat i de la comunitat internacional a unir-se en aquesta defensa dels drets i les llibertats. Des del Mas d'Enric, el Puig de les Basses i els Lledoners, des de Brussel·les, Ginebra i Sant Andrews, ens sabem afortunats i afortunades perquè cada dia hem tingut i sentit el suport de centenars de milers de catalans i catalanes, que també denuncien la injustícia, que no perden l'anhel i treballen obstinadament per viure en un país més just i millor. Per això, malgrat els murs o els quilòmetres de distància, us parlem des de la serenor i la determinació. Ens encomanem a l'esperit de dignitat i coratge de totes les diades, que ens encomaneu cadascú de vosaltres en tot moment, amb la serenor de saber que tot això ho fem junts i no ens deixarem mai ningú pel camí. Aquestes dues condicions són les que ens portaran a la llibertat completa de tots els ciutadans d'aquest país, hagin nascut on hagin nascut i vinguin d'on vinguin i pensin com pensin. L'11 de setembre omplim Barcelona de dignitat democràtica i llibertat, sense gens de por a continuar defensant la independència i la República Catalana com el millor projecte de present i futur, i com la millor alternativa democràtica, davant un estat que no té cap proposta per a la ciutadania de Catalunya i que només respon amb la repressió i amb un no permanent. Amb el record dels que ja no hi són i pel futur dels que hi han de venir, compartir aquesta lluita amb tots vosaltres és un honor. Per tornar-ho a fer, cal tornar-hi a ser. Dolors Bassa, Antoni Comín, Jordi Cuixart, Carme Forcadell, Joaquim Forn, Anna Gabriel, Oriol Junqueras, Clara Ponsatí, Lluís Puig, Carles Puigdemont, Raül Romeva, Josep Rull, Marta Rovira, Jordi Sánchez, Meritxell Serret i Jordi Turull.